És moment de quedar-se a casa. Per això, cada dia hem preparat per a tu una nova proposta. Cultural, esportiva, d'oci, t'animes? Jo em quedo a casa. Jo me quedo en casa, a la cua sumida contra Covid-19. Hola, bon dia. Soc Majo i treballo com a educadora a l'Escola Municipal Alqueria. Avui vinc a proposar-vos un xoc d'encaixar figures per als més xicotets de la casa. Mireu, és un xoc ideal per a estimular i desenvolupar les habilitats motrius. A més, aprenen colors i formes geomètriques. Materials que necessitem: una caixa de cartó, de sabates, per exemple, un pincell, pintura, un cúter, pistola de silicona i goma eva. Primer, què tenim que fer? Primer és fer dibuixar les formes geomètriques. Jo he triat el triangle, l'estrella, el cercle, el quadrat, el cor i una caseta. Quan ja les tenim dibuixades, què tenim que fer? Retallar amb el cúter, val? I després començarem a pintar la caixa amb el color que heu triat. Jo he triat el blau. La deixem secar i ens fiquem amb les formes geomètriques. Com tindreu el cartró ja dibuixat i retallat, què tenim que fer? Pegar-li la goma eva del color que vulgueu també. I a més, jo li he posat una xicoteta ansa, mireu, és un tros de goma eva, val? Perquè aixina és més fàcil per a manipular per als xiquets, val? Bueno, jo he triat el color rosa, el morat, el groc, el verd, el roig i el blau fosc. I res més, ja tenim tot el que necessitem i res, ens queda jugar. Espero que vos hagi agradat. Adeu!